Fins on sabem, fa al voltant de 4.500 milions d'anys, aquesta roca on vivim es va formar a partir de la pols i les restes de la formació del nostre Sol. Sense avions, pizzeries o internet, les coses es movien més lentament a la Terra primigènia. Per exemple, des dels pous aïllats d'aigua, els oceans es van formar en un període de 400 a 800 milions d'anys. Això és el temps que tardaria el cabell a créixer fins a donar la volta a la Terra 2 vegades. En el mateix temps, la vida bacteriana es va escampar per l'aigua terrestre, mentre que les plantes i els animals van tardar molt més a créixer i dispersar-se. Però ens saltarem aquests 3.000 milions d'anys, durant els quals els seus cabells haurien crescut fins a arribar a la Lluna, i parlarem de nosaltres, els Homo sapiens. Molt més ràpids que el nostre propi cabell, que hauria arribat a créixer només 27 quilòmetres en els 180.000 anys que vam tardar a creuar l'Àfrica i arribar a tots els continents sense gel. En molts d'aquests llocs vam poder desenvolupar pràctiques útils com l'agricultura, però a l'estar dispersos per tot el món, les millors idees i els plats típics més deliciosos van anar creixent a través del comerç i la migració. El blat, per exemple, es va domesticar al voltant del 8.500 abans de Crist per fer porridge, tot i que hi ha qui creu que podria haver sigut per fer cervesa. Però sigui com sigui, el blat va passar del creixent fèrtil a l'Atlàntic i al Pacífic al voltant del 2.500 abans de Crist. 6.000 quilòmetres en 6.000 anys pot semblar un ritme ràpid, però espereu a l'edat mitjana. La pesta bubònica i la impremta es van estendre per Europa en menys de 100 anys, portant tant la mort com l'alfabetització a la població abans que els seus cabells haguessin pogut créixer 15 metres. En el segle XX, la mania per als Beatles i el hula hoop es va estendre pel món en 1 o 2 anys, però fins i tot un any ara és un temps llarg. Amb milions de persones viatjant pel món cada dia, les malalties poden viatjar gairebé a qualsevol lloc en poques setmanes, i els 11 zeros dels que està fet aquest vídeo tarden de mitjana menys d'1 dècima de segon a arribar-vos, aproximadament la meitat d'un nanòmetre, o 2 àtoms, de creixement de cabell. En resum, el ritme dels viatges a la Terra ha augmentat molt. Però com sabem tot això? Com sabem què va passar a la Terra abans de la història escrita? Per què pensem que la Terra té 4,5 mil milions d'anys? I què hi passarà a la Terra en els anys que venen? Si us interessa, sigueu benvinguts a la història del que sabem de la Terra i com ho sabem. Això és el Minut de la Terra. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.